principals reptes que jo assenyalaria per entendre les transicions dels i les joves a la postobligatòria estan vinculats des del punt de vista estructural, per dir-ho d'alguna manera, amb les condicions que ofereix la pròpia estructura del sistema a l'hora de generar aquestes transicions, quines possibilitats hi ha de transitar a batxillerat i a cicles formatius de grau mitjà, quines són les condicions de l'oferta, les condicions d'accés, les possibilitats de triar estructuralment un itinerari o un altre. Los jóvenes vienen de un sistema educativo en el que les ha dotado de muchas herramientas técnicas, de mucho conocimiento, mucho conocimiento técnico, pero que hay otras competencias más transversales que hasta que no están en un espacio real no lo desarrollan, ¿no? Dona lloc i espai al jove per conèixer, tenir un acompanyament personalitzat amb un personal tècnic i que ofereix la possibilitat de conèixer i decidir. Bàsicament rau amb dos grans potes, que és conèixer professions, conèixer mercat de treball, quines competències desenvolupen aquestes professions i conèixer ell mateix, quins interessos té, quines competències i a partir d'aquí prendre una decisió i fer un pla d'acció. Nosotros pensamos que hay un ámbito que también es muy, muy clave y eso son experiencias fuera del centro y para eso hace falta también involucrar a las empresas y eso es lo que estamos intentando tanto en el proyecto de la FP Dual como también en el proyecto de la orientación profesional. D'abordar la problemàtica de l'abandonament escolar prematur que molts joves a la ciutat han experimentat. Les causes són molt diverses, però sobretot ens enfoquem en tots aquells temes que venen per motius d'exclusió social i de fracàs escolar. Som un institut que estem treballant a l'ESO i el que hem intentat resoldre en aquest projecte d'institut és acompanyar els alumnes a trobar qui són, com són i quines són les seves possibilitats de continuació d'estudi o laborals. Bueno, penso que aquestes jornades són interessants perquè al final és un espai d'intercanvi dels professionals on coneixem altres maneres d'actuar, d'altres comunitats autònomes i per tant és un intercanvi que al final és una millora perquè tot està per repensar una mica, no? Llavors doncs, bueno, aquests espais per parar, per pensar i per compartir al final són necessaris. Aquestes jornades com la jornada activa té, crec que tenen un punt d'interès en el sentit de conèixer diferents experiències, diferents realitats, però per mi també tenen una simptomatologia i és que com en grups diferents, en llocs diferents i amb plantejaments diferents estem parlant del mateix vocabulari. Això vol dir que la realitat és més dura que no pas el que ens pot semblar. Per tant, vol dir que l'única solució que tenim és sumar esforços per resoldre-ho. Ese tipo de jornadas siempre ayuda a conocer lo que está ocurriendo, lo que están realizando otras entidades, otras unidades, porque sí es necesario que colaboramos, ¿no? Que en proyectos sociales, de ámbito social, siempre tienes que sumar con otros. Jornades com aquesta ens aporten moltíssim, perquè a banda de poder explicar què és el que nosaltres hem fet, el que ens agrada molt és conèixer les experiències d'altra gent. Jo diria que realment és un dels moments on més possibilitat d'enriquir-nos tenim tots plegats. Aleshores, un espai on es pugui discutir què significa aquest acompanyament, on es posi de manifest com diferents entitats i diferents centres porten a terme aquestes pràctiques i discursos d'acompanyament, em sembla un element fonamental per avançar cap a un model on l'acompanyament dels i les joves sigui un dels elements de l'ADN dels centres educatius i de la resta de serveis socioeducatius que formen part de la vida i del creixement dels joves.